Com cada dijous, us porto l'agenda del cap de setmana. Agafeu llapis i paper, que ve plena d'actes. Aquesta tarda a les 6, Filmets arriba a la sala Josep Uclés. Durant la tradicional hora del conte de les biblioteques de Badalona, els més petits de la casa podran gaudir de curtmetratges infantils que s'emetran durant el festival. Divendres, al Teatre Zorrilla, a les 8 del vespre, El pes d'un cos. La dramaturga i directora Victoria Spungberg ha construït un engranatge teatral de primera magnitud, un espectacle rotund i poderós que passa pel sedàs escenogràfic temes com l'envelliment, la dependència i les cures, per explicar-nos la història de l'Olga, una filla en qui recau tota la responsabilitat de cuidar el seu pare, un home que, després d'haver patit un ictus, viu un procés de deteriorament físic i mental que el converteix en un ésser totalment dependent. I a la llibreria La Mitja Mosca, a 8:15 del vespre, presentació d'Amor de Mayan Itan. L'escriptora israeliana visitarà Catalunya amb motiu de la celebració del Shifer, el festival del llibre jueu. Abans de la inauguració del festival, a Barcelona, vindrà a Badalona per parlar-nos del seu llibre Amor. Dissabte a les 8 del vespre al Teatre Zorrilla, Badalona ret homenatge en 3 actes a Joan Soler i a Miquel. L'objectiu és difondre el seu saber i la seva creació en cultura, educació i ciutadania, ja que han esdevingut un llegat que cal conèixer i difondre per tal que les seves empremtes esdevinguin noves llavors. El Teatre Sagarra obrirà les portes per acollir Pruna, de la companyia Nins de Caral Riera, un conte barrejat de testimonis reals que mostra la realitat dels abusos infantils de la mà de la història de la Pruna. Tot això amb poesia, música i dins d'un espectacle de llums. L'obra va obtenir l'any 2019 el Premi Adrià Gual, concedit per l'Institut del Teatre de la Diputació de Barcelona i el Festival. Que se caiga esto para saludar a Marc Serrat! La mateixa nit, Marc Serrats actuarà a les 8 del vespre al Círcul amb el seu nou espectacle Alta Flipamenta. Per a Serrats, l'Alta Flipamenta és el contrari a la síndrome de l'impostor. Durant el show explicarà aquests conceptes fent un repàs per l'imaginari català dels últims 15 anys i per experiències autobiogràfiques. I atenció, que no vindrà sol. El monologuista badaloní Arnau Garcia serà el responsable del pre-show. I diumenge a les 12, el Círcul acollirà l'espectacle Comunilingu, la història d'amistat entre una nena i un núvol que parla sobre la valentia, la injustícia, les migracions i la constant esperança que mai perden els seus protagonistes. Un espectacle que captiva els més petits i fascina els més grans, on es barregen titelles i clown, en una funció plena de detalls, humor, crítica i sorpreses, on la poesia serà molt protagonista. Creixer, que no perdis la inèrcia del somriure... Però no marxeu, que tanquem l'agenda amb el que passa a Barcelona, perquè aquest cap de setmana se celebra el 27è Encontre Internacional de Música Experimental de Gràcia. Aquest divendres, però, el programa tindrà un toc tianenc amb la presència de l'orquestra Firelutxe. La banda presentarà el Tradicionarius Segona Florada, el darrer disc que van gravar amb Pau Riba. I sentireu instruments clàssics, de cultures diverses i, fins i tot, pianos de joguina. Però no oblideu gaudir del cap de setmana. Que no et senti dir mai, sí, sóc aquesta mandrosa acumulació d'errors. I que entenguis que estimar és estimar involuntàriament, imperfectament, inevitablement. I que si t'enamores d'algú, t'entrebanquis contínuament amb el seu nom, que et digui t'estimo, però no ho sé escriure. I que quan us veieu, els vostres ulls, els teus i els seus, siguin com 4 ocells que s'us emportin en volantes. Que no siguis com tota aquesta...